Crec que aquest paper s'ha fet. En aquests últims anys el creixement desmesurat ens ha desbordat una mica, però crec que l'hem seguit relligant i sempre hem sabut crear un fil conductor perquè ens hem cregut que les urbanitzacions no són a l'extrarradi del municipi, sinó que les urbanitzacions són al municipi. Se puede intentar, pero en las asociaciones cada una tira por un lado, un color, otra otro color, y es muy difícil poder conexionar todo. De les urbanitzacions volem fer barris. Olivella ha de ser un poble normal. Nosaltres proposem per a Olivella serveis bàsics que generin sentiments de poble. Un pla general que faci de les urbanitzacions barris. No volem que Olivella continuï sent un conglomerat de realitats distants que en ocasions tenen poc a veure unes amb les altres. A Olivella, històricament, cada urbanització ha anat pel seu cantó. Ja fa uns anys que això s'està aconseguint que no sigui tan individualista. El que fa falta és que cada urbanització se senti como part integrant d'Olivella, y això encara falta una mica. Tenemos 83 kilómetros de calle, es un núcleo muy grande y claro, lo suyo sería que se pudiera intentar de reagrupar un poquito más la cosa.